Font del nen i el càntir, 1911-1912. Obra de Josep Campeny i Santamaria. Plaça Urquinaona. Aquesta font és obra de Josep Campeny i Santamaria, que la va crear el 1911 i va ser instal·lada a la plaça Urquinaona el 1912. Campeny va guanyar un concurs per crear 3 fonts ornamentals. Font del nen i el càntir, també Font del nen dels càntirs, situada a la plaça Urquinaona. Font de la Granota, davant del Palau Robert, a l'avinguda Diagonal. Font del Trinxa, ronda Universitat. La font està formada per la figura d'un nen bevent d'un càntir i un altre càntir tombat a terra als peus del nen. L'escultura i els càntirs són de bronze i el basament és de pedra. Esta fuente es obra de Josep Campeny y Santamaria, que la creó en 1911 y fue instalada en la plaza Urquinaona en 1912. Campeny ganó el concurso para crear 3 fuentes ornamentales. Fuente del Niño y el Cántaro, también Fuente del Niño de los Cántaros, situada en la plaza Urquinaona. Fuente de la Rana, situada frente al Palau Robert, en la avinguda Diagonal. Fuente del Trinxa, ronda Universitat. La fuente está formada por la figura de un niño bebiendo de un cántaro y otro cántaro tumbado en el suelo, a los pies del niño. La escultura y los cántaros son de bronce, y el basamento es de piedra.